Hola, som l'Aniol, en David i en Miquel, i tots junts fem el màctim. Això és l'explicació del repte 3 que havien de seguir la línia. Dir-vos que he fet dos robots, com l'altra vegada, és a dir, anàvem programant amb els dos alhora i anàvem provant amb els dos alhora. I bé, aquest, el programa el senyor Miquel. M'ajudava. Bé, era de cara a Miquel aprendre la programació en codi, no tan gràfica com feia abans, sinó ja programar directament en codi. L'estructura és una mica més simple, però bé, el Miquel l'ha aconseguit programar. Sí. El programa d'aquest era una mica més complex, perquè són certes coses així, però el de Miquel ha donat millors resultats. Sí, bé. Tot i ser més senzill, ha aconseguit millor temps. Classifiquem amb aquest robot, Sí, que aquest robot... Té tres sensors, a diferència de l'altre. Sí, funciona amb tres sensors, i que per tant era més fiable, però tot i així era més lent que no aquest. Bé, aquest anava amb tres sensors, com veieu aquí. Els hem hagut de tapar amb una mena de faldilla perquè la llum influïa, no hauria, però la llum influïa en la lectura d'aquests sensors, i els vam haver de fer aquesta mena de faldilla per això, perquè llegís millor. I al principi també havíem posat aquest muntatge dels sensors aquí darrere perquè potser l'estar més separat de l'eix de les rodes feia una millor lectura i responia millor. També tenia aquest forat aquí per ficar-hi un altre sensor o bé el tercer sensor, aquest d'aquí al mig, que està més avançat, doncs potser provar a ficar-lo en aquest forat que està més endavant per a veure si anava millor o què, però al final vam decidir deixar-ho aquí. Llavors aquest robot té uns sensors que es poden moure. Funciona només amb dos i podíem anar mirant si per la línia que ens anava millor, si més amples, més endarrere, podíem arreglar-ho. Més separats. Sí, bé, doncs ara veiem la programació. Aquest és el prototip B, el que li hem posat de nom Parkinson i que és el que utilitzem finalment. Bé, la programació que hem fet del tossut és una mica més complexa i, per lo qual era més fiable, però resulta que aquesta, que és la de Miquel, és més ràpida i ens va millor. Menys fiable, també. És una mica més fiable, però va bastant més ràpid. Sí. Llavors... Aquí hi ha tot el que declarem... Sí, la declaració de variables... Com sempre, Llavors, els pins, no? Aquí marquem la potència per a tots, els motors, i llavors aquí li diem que li enviï el que recep el sensor a la variable, i fiquem els milis. I llavors aquí fiquem totes les possibilitats dels sensors, si un està blanc, l'altre està negre i tot això, i que vagin davant o... segons la cosa que vagi. Llavors, quan els dos estan negres, que vol dir que està a la cruïlla, li diem que fiqui els milis, uns milis a zero, i llavors així fem que de la cruïlla fins al final, com que no sabíem com fer parar, fem que passi un temps i llavors al cap d'aquest temps que vagi fent la línia, però al cap d'aquest temps es pari. Que segueixi la línia per no sortir-se, però quan hagi passat aquest temps... Es pari. I aquí hi ha uns quants sèries dels prints, però eren perquè... Diguéssim, no afecten el funcionament del programa, però ens anaven bé per depurar exactament i trobar errors, bàsicament per saber quina part del programa es trobava i tot això. I llavors aquí sota tenim totes les funcions. Sí, els motors d'anar endavant, endarrere, la girar dreta i l'esquerra. Doncs aquesta és la programació del prototip B, i bé, com sempre, les tindreu totes dues penjades a la nostra pàgina web, on properament, quan estigui disponible, també hi haurà el vídeo.
que és matteam.a78.org.